néixer els tres infants, ho van fer sense vida. I pocs moments després, la mare es va quedar sense veu, segons els testimonis allà presents. Per això se t'acusa d'infanticidi, de fumigar els caps dels morts i de pertànyer a la secta universal presidida pel dimoni. Lligueu-la també! I abans de prosseguir a la crema d'aquestes dones bruixes, com que estem pels volts de Sant Jordi, el molt honorable batlle Francesc de Rocabruna us vol fer un regal. Cremarem ara i aquí a la dona que digueu que és bruixa i sapigueu que utilitza arts obscures i demoníaques. Parleu, poble! Us escolto! The crowd's thinner down that way. I ara, abans de procedir a purificar les ànimes d'aquestes dones, si algú dels aquí presents té alguna cosa a dir, que parli ara. Sisplau, sigueu misericordiosos, tingueu pietat. La meva pobra dona és innocent i no ha fet res. Qui ets tu? Què vols? Soc en Josep de Can Cardona i marit de la Maria. Hi ha hagut un error. El pa que va fer ella no està embruixat. Va utilitzar una farina que estava en mal estat per culpa meva. Algú més vol dir alguna cosa? El poble ha parlat, doncs. Cremem-les. Cremem-la tu!